Hola, soc Natoni Bacciano, monitora de ball de línia, ja me coneixeu. Anem a fer la segona classe, o mini classe, vos ensenyaré o Carol, té 32 cons, dues parets, ni tats, ni restar, molt facileta. Començarem amb una base cap a la dreta, obrir, tancar, i obrir, tancar, i cap a l'esquerra, i obrir, tancar, i obrir, tancar. Tornem a repetir el que hem fet ara. Obrir, tancar, i obrir, tancar, i obrir, tancar, i obrir, tancar. Seguim, la dreta, obrir, la dreta, baixant, fem els ximis, que és moure's, obre'n i tancant. I cap a l'esquerra, obrir, baixant i tancant. Tornem a repetir. Obrir, baixant en el mateix temps, hem de moure els ombros i tancant. I lo mismo cap a l'esquerra, baixant, movent els ombros. Eh? Que seria un ximes. Seria un, dos i tres, quatre. Fins aquí. Anem a fer base de dreta. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. Els ximis. Que han de fer moviment tots els ombros. Obrir, tancar. I obrir, tancar. Seguim en el puesto. En dreta, esquerra, dreta, esquerra. Tornem. Dreta, esquerra, dreta, esquerra. Molt bé. Anem a ajuntar el principi. Fins aquí. Fem base a la dreta. I base a l'esquerra. I aixim i baixam, juntant. Baixant, juntant. A puesto. I un, dos, tres, quatre. Molt bé. Anem a seguir. Fem un xa-xa a la dreta, cap en avant. Xa-xa-xa. I a l'esquerra també. Un xa-xa-xa. Farem davant i darrere. És un rocking chair. Molt bé, tornem a fer. Davant i darrere. Fins aquí. Anem a ajuntar-ho tot, al principi, fins aquí. Fem base i base cap a l'esquerra. Baixam i baixam, juntam. Apuesto. I un, dos, tres, quatre. Xa-xa. Xa-xa en banc, xa-xa en banc. Davant, davant, el rocking chair. I seguim, i tornem a fer un altre. Molt bé, en feim dos. Ara seguirem. Farem dos paddles girant dues parets. Fem passo davant en la dreta, girant una paret i passo davant en la dreta girant l'altra. Això és tot, fins aquí. Anem a fer-ho tot. Ajuntar-ho tot i després aconseguirem la segona paret. Com és, en té dues. Bueno, començam. Fem base cap a la dreta, base cap a l'esquerra. Aiximis, juntam. Obrim, juntam. Apuesto. I un, dos, tres, quatre. Fem el xa-xa en banc. Xa-xa en banc, xa-xa en banc. I davant. I darrere, i una altra vegada. I davant, i darrere. I faran dos giros. Passo davant, girant, i passo davant, girant. I tornaríem a començar. Base cap a la dreta, juntant, cap a l'esquerra, juntant, obrim, baixant i obrim, baixant. Per què baixam? Perquè vos ajuda a moure els ombros, perquè ens relajam així. Perquè si fèiem així no mos sortiria. Entonces baixant, juntant i baixant, juntant i va més bé per moure. Seguirem. Quedant a puesto fem i un, dos, tres, quatre. Fins aquí. Vinga, anem a fer el principi. Base a la dreta i base a l'esquerra. Baixam. Movem. Movem. En el puesto. I un, dos, tres, quatre. Anem a seguir. Xa-xa se'n van. Xa-xa-xa. I xa-xa-xa. Rocking chair, que és davant. Darrere. Tornem a fer una altra. I davant. I darrere. Farem dos giros, que se diu passo davant, girant, i passo davant,
Girant, per tornar al principi. El tornem a fer. Molt bé, vinga, cap a la dreta. Cap a l'esquerra. Baixant. Uei! I iu. Apuesto. I un, dos, tres, quatre. Xa-xas. Xa-xa-xa, xa-xa-xa. Davant. Darrere, una altra vegada. Davant. Darrere. Feim dos padels que giram. Passo. Giram. Passo amb la dreta, giram. Cada vegada passo dreta, giram. I passo dreta, giram. Per tornar a començar. Cap a la dreta. I cap a l'esquerra. Baixant. I un, dos, i tres, quatre. Apuesto. I un, dos, tres, quatre. Ara cap on vam? Xa-xa-xa, xa-xa-xa. Rocking chair. Davant, darrere. Una altra vegada. Davant, darrere. I per acabar, feia. Passo davant, girant. I passo davant, girant. Per tornar a començar. Bueno, ara la contarem en números. I després la podrem provar amb música, que és molt facileta i segur que molt, moltíssim ja la sabeu. Bueno, anem a comptar-la. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tornem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tornem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tornem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Xa-xas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Una altra vegada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Molt bé, anem a provar la música, perquè és molt facileta. Segur que l'heu agafada. Perfecte. Anem a provar-ho. Ahora podré ver. Yeah.
Espero que us hagi agradat aquesta estoneta. Fins a la pròxima. Saludos a tots i besos.